Va. Desgastada. Jo faig de contra Contra fort, va. Un, dos, vamos! Hòstia, que mal, no m'hi cal. Darrere. Va, aquí va sota. Següent. A veure, un moment, posa els peus bé. Sí, puja'm els ombros, cabrón. Que sigui per sota no vol dir que no sigui per pujar. Mira, no? Sí, sí. No, recte. Que no els dieres, eh? Guillem, vine a ajudar. Sisplau. Gabri, vine a ajudar. Gabri! A veure. Parlat a canto. Pablo Sau. ¿Eres tú la primera? Hostia. Bueno, tú la primera. Jo de contrafort. Ah, no, ara no hi ha contrafort, em sembla. Que algú es posi de contrafort, eh? Ja la Va, Paula, vinga. Oh, que no hi ha aquí ningú agafant! La chica. La mano de aquí, al revés. Grava en Guillem. Vale, som-hi. Amunt! Vés a ficar el genoll, espera. Amunt! Anda, no n'hi ha comportant. Home, és que falta un altre. Ara s'ha de baixar. Pis, més! Ara s'ha de baixar. Ara això banya. Ja baixo normal. Però estem algú aquí. Ja baixo. Va, Guido, baixa. No, però he d'estar primeres. I he de vosaltres. Hola, cama! Ui, que no? Ah, però tan mal. Que se n'ha anat cap a Terrassa. De cop i volta se m'ha posat a parlar i s'ha girat. Què collons, Aló?